casa que me voy. Ah, molt bé. Ja, bueno. Ens veiem demà, no? Quan anem a buscar l'Alexia o... Ah, clar. Sí, clar. No us farem portar-la, no? Què he de fer? Si ens volguéssiu convidar a dinar, però... Ens falla el petit punt del micro d'en Carles. Carles! Digues, perdona. Pots apagar el micro un segon? Ja estem en directe. Bueno, bona tarda. Soc la Tània Ribas, la secretària de Marrecs de Sal, i la meva presència en aquesta trobada és per intentar moderar una mica el debat de la millor manera. Des de Marrecs trobàvem que s'havien fet forces xerrades i bueno, s'havien fet de la part més tècnica, de la part més social, però trobàvem una mica a faltar parlar d'aquesta part més econòmica. Per això vàrem decidir organitzar aquesta trobada per debatre una mica sobre com afecta a la situació actual donada per el coronavirus a l'economia de les colles castelleres. Aquesta xerrada s'està retransmetent per YouTube, on les persones que ens estiguin seguint poden anar fent preguntes, es guardaran i es respondran al final, però les poden anar fent durant tota la xerrada. Mentrestant, anirem seguint un guió de preguntes que hem preparat des de la colla. Volíem intentar reflectir una mica la realitat del món casteller. Per tant, vam decidir convidar quatre colles molt diferents entre elles, també convidar el tresorer de la nostra colla i tenir la presència de la coordinadora. Les colles assistents són Castellers de la Vila de Gràcia, representada per en Martí Urgell, Capgrossos de Mataró amb en Xavier Pruna, Castellers de Terrassa amb en Carles Bistuer, la Rosalia Pinyol de la colla jove Xiquets de Tarragona, en Josep Frigola, representant a Marrecs de Sal, i la presència d'en Rubén Gaón, de la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Per començar el debat i anar coneixent millor aquestes representacions de les colles, els donaré pas a ells perquè es puguin anar presentant, ens expliquin la seva funció a la colla i ens posin en context de la seva situació actual. Per tant, Carles, si vols començar. Bueno, bona tarda. Jo porto ara 35 anys a la colla. Aquest any no tinc cap funció massa específica dins el que és l'òrgan de govern, però l'any passat vaig ser una mica el pal de paller que unia una mica el nexe entre la part més veterana de la colla i l'organigrama que es presentava en un projecte per 4 anys, fent la funció del sotspresident. I, evidentment, doncs, bueno, hem intentat fer el canvi, diguéssim, de tota la informació, però amb el tema econòmic vaig estar bastant a sobre, tot el que eren subvencions, etc. I llavors, bueno, una mica em van demanar que intentés representar-los, doncs, com si fos un d'ells, malgrat no tinc càrrec actualment, no? Bueno, nosaltres a la colla, doncs, m'imagino que més o menys com tothom, fent el seguiment, per sort tothom està bé, de salut dels coneguts. Hi ha gent que ho passa millor, hi ha gent que ho està passant pitjor, però en general estem bastant contents de que no ha afectat excessivament, si més no a nivell de salut, doncs, als membres de la colla. Bueno, molt bé, portes molts anys a la colla, pel que veus, eh? Sí, uns quants. Molt bé, continuarem amb en Martí. Hola, jo soc en Martí, dels Castellers de Vilagràcia, i bueno, ara actuem sobre el coordinador, que m'encarrego una mica de coordinar totes les diferents àrees de la colla, però he estat molts anys també a la Junta, he estat, no sé si potser 10 o 12 anys a la Junta, he anat canviant de càrrecs, i sobretot fer temes de, m'encarrego de subvencions, de relació amb l'administració, sobre la més local, o sigui, la Districte de Gràcia i l'Ajuntament de Barcelona, i tema també del local, que tenim un local propi i és tota la gestió del local. I com ens ha afectat? Ens ha afectat com a totes les colles. Aquest cap de setmana avui hauríem d'estar a Berlín fent una actuació, ara mateix, i no hi som, naturalment. Això també és un problema, perquè tant econòmic com social, perquè ara és la baralla de bitllets d'avió, hotels i tot això, que això és un bon pal. I com altres colles, el que hem anat fent per anar solucionant la situació és fer moltes trobades virtuals i coses virtuals, telemàtiques, tot i que ara hem anat baixant molt, ja que la gent pot sortir, almenys estem a fase 1, ara estem anant baixant molt perquè la gent ja es pot més o menys veure. I sí que el que fem és col·laborem amb el rebost d'aliments de Gràcia, que és que hi hem de fer un recollida d'aliments, perquè
a Gràcia, i com a molts dels jocs de Catalunya, hi ha moltes famílies que no tenen aliments i això, bueno, cada dia ho fem i va molt bé. Sí, tenia apuntada aquesta dada que anàveu de viatge perquè, bueno, us acompanyem en el sentiment, eh? També vam haver de cancel·lar a Londres i... Sí, sí, és d'orillo. Vale, seguim amb la Rosalia. Hola, bona tarda. Jo sóc la Rosalia Pinyol. Formo part de la colla jove des de ben petita. El meu pare i el meu germà ja feien castells quan jo vaig néixer. Així que el vincle és molt directe. Això és la meva família. I aquest és el segon any que formo part de la Junta i sóc la tresorera. Bueno, durant aquest període doncs, hem perdut a dos membres de la colla, que diria que un record cap al Francesc i al Tino. I res, com a junta i tècnica, el que estem intentant és dinamitzar molt la colla, fer coses virtuals, com és les converses confinades de tots els dimarts a les 8:30, en horari d'assaig. I després, bueno, doncs que la colla estigui activa. Siguem la major, bueno, siguem els màxims possibles al local. Aquesta és la idea. Sí, crec que ara és l'objectiu de tothom, d'anar intentant mantenir unida la massa. Bueno, ara amb Vila de Gràcia era una broma, vosaltres sí que us acompanyem en els sentiments i sap greu, però bueno, hem de seguir endavant. Ara li toca a en Xavier. Hola, bona tarda. Mira, jo em dic Xavier Pruna, sóc tresorer de la colla dels Cabrons de Mataró. A part de la Junta, també formo part de la tècnica. La Junta i la tècnica són de primer any, per tant, no és agradable trobar-se en aquesta situació només començar. La temporada d'actuacions ni tan sols la vam començar, però sí d'assajos. Ja portàvem assajant des del 7 de febrer. I vam parar l'activitat, tot just la coordinadora va fer el comunicat. I tan sols vam fer un parell de pilars de quatre el Dia de la Dona i alguna activitat interna, com la calçotada. I des de llavors que està l'activitat parada i la Junta fem tot el possible perquè tota aquesta situació tingui el mínim impacte en la colla. Molt bé, gràcies també, Xavier, i sort amb el d'estar a la Junta i a la tècnica. Vale, Josep, si vols presentar-te. A veure, vist el que he sentit, jo sóc el que fa menys temps que està dintre una colla castellera, tan sols fa 4 anys, i aquest és el meu segon any de tresorer. Per tant, ja veieu que Marrecs de Sal es promociona molt ràpidament. Crec que hi ha uns trets distintius de la nostra colla respecte a la resta, que m'agradaria mencionar molt breument. Nosaltres som els que, dels presents en aquest debat, som els que estem més al nord, per tant, ens sembla una colla representativa d'una zona no tradicional. A més, també som la colla més jove. Tot just l'any que ve celebrarem el nostre 25è aniversari i això segurament fa que tinguem visions diferents d'alguns temes i d'algunes maneres de fer-hi pensar. Per tant, serà bo que al llarg d'aquest debat, em sembla que serà bo que puguem contrastar aquestes diferents opinions. De fet, això es tractava, no? Una mica més per... Bàsicament, el que m'agradaria dir sobre quin impacte ha tingut, nosaltres vam rebre el comunicat de la colla, de la coordinadora de colles, de suspendre totes les activitats castelleres just en un assaig. I des d'aquell dia que no hem tornat a trepitjar el local. Per tant, tot el que hem fet ha estat virtualment, com igual que fem ara aquest debat, i l'única relació que hem tingut amb els membres de la colla ha estat virtual. Per tant, aquesta ha estat la nostra principal prioritat
i només per anar avançant una mica en el debat econòmic, hi ha coses que sabem del cert, el que ens està passant, i és que tenim ingressos zero, però que hem d'aguantar unes despeses estructurals que a final d'any ens faran acabar, si no s'arregla la situació, en dèficit o amb uns números una mica lletjos. I això suposo que tindrem ocasió d'anar-ne parlant. I també volia comentar un tema que em sembla que m'agradaria compartir. No sé si, o sigui, podem ara fer numèricament saber quin impacte ha tingut no tenir ingressos i tenir unes determinades despeses a cada colla. Això ho podríem quantificar ara mateix. Un full d'Excel, una calculadora, un llapis i un fil ho podríem fer. Però hi ha una situació que sí que ens sembla, almenys a mi em preocupa especialment, que és l'impacte social, donada que s'està allargant molt tot el tema d'aquesta crisi sanitària, i no sé fins a quin punt, quan sigui hora d'arrencar l'activitat, no sabem com respondran els membres de la colla, de totes les colles. No sabem si tindran ganes de participar dels assajos i, per tant, podrem fer actuacions ràpid o si no. Aquesta incertesa és d'aquells temes que a mi em té una mica preocupant. No sé si a vosaltres també us passa que, bueno, podem ara saber quin impacte té, però en el futur no tenim encara prou dades per fer grans previsions. Molt bé, gràcies, Josep. Em demanen que, per la gent que ens estigui veient, que intenteu seguir-ho per el Twitter, perquè es veu que hi ha problemes de son al YouTube. Dit això, Rubén, el teu torn. Bona tarda, jo sóc el Rubén Gaón, sóc representant dels Nens del Vendrell a la coordinadora i tresorer des de l'any passat. I, bueno, la nostra funció una miqueta és, bueno, jo la funció que tinc avui aquí és, ja veieu que tenim tantes realitats com colles ja dintre del món casteller. La nostra funció durant tot aquest temps ha sigut, doncs, bueno, estar en contacte amb les colles per poder resoldre dubtes, qualsevol consulta que poguessin tenir, i evidentment, doncs, hem continuat treballant i continuem treballant perquè, bueno, a nivell econòmic tenim aquesta incertesa que deia el Josep, i és algo que tenim totes les colles, però que també tenim dintre de la coordinadora. Jo crec que els propers dies, els propers mesos, doncs marcaran una miqueta com sortim tots. Nosaltres estem aquí per ajudar, tots som la coordinadora, ja ho sabeu, tots som, però estem per resoldre totes les dubtes i anar tots a una. Gràcies també, i gràcies per fer de paraigües una mica de tot aquest món. Bueno, ara que ja ens coneixem entre nosaltres una miqueta i també ens coneix la gent que ens està seguint, anirem començant a obrir el debat, vale? La primera pregunta que us volia fer és una pregunta que ens fem constantment. Com us ha afectat la crisi de la Covid econòmicament? Per tant, Carles, si vols començar a contestar tu. Bueno, a veure, la nostra colla, per sort, el local que tenim és un local propi. També m'imagino que ens és més fàcil perquè tenim més anys que d'altres colles d'història. Enguany havíem de celebrar precisament el 40è aniversari de la colla amb tot un seguit d'actes des del mes de maig present fins al maig de l'any que ve. De moment es van anul·lant un darrere d'un altre, vale? Però tornant al que és el tema econòmic, el fet de tenir un local ja propi i, a més, tenir-lo pagat, això és una cosa que treu bastant pes de sobre. Evidentment, els ingressos, com deia en Josep, els nostres són zero, i les despeses, malgrat només siguin, doncs, les de manteniment d'alguna manera del local, doncs, són les que existeixen, no? Nosaltres som una colla que, d'uns anys cap aquí, ens vàrem assentar en un moment determinat i anem a veure que les nostres fonts d'ingressos eren actuacions, administracions i les quotes dels socis, i que nosaltres, doncs, pel nivell de castells que teníem actualment, evidentment les actuacions que fèiem cobrant no eren masses i tampoc eren massa abundants. Amb la qual cosa, ja tècnicament n'hem decidit que havíem d'apostar, doncs, per intentar garantitzar un mínim de castells de 8, si poguessin ser 4, 3 de 8 i torre de 7, perfecte, precisament per pujar això, i aprendre una mica també a que, com que ens donava la sensació de que la realitat de les administracions era de que cada vegada ens ajudarien menys,
intentar comptar cada vegada menys amb els recursos, doncs, de, en aquest cas, l'Ajuntament de la ciutat, que és qui més ens subvenciona, no? El fet de que això ho hagin fet durant els darrers anys, doncs, també fa que no comptis tant amb aquests ingressos, una mica que no saps ben bé si tindràs o no tindràs, i hem après a quadrar bastant les finances de la colla, és a dir, fem amb resultat del que preveiem que podrem tenir. Com que comencem l'any pràcticament amb molt poc, ens marquem moltes coses, però hem après a fer un Excel que deu tenir totes les colles, on fas un pressupost molt a l'alça, per dir-ho d'alguna manera, i conforme van passant els mesos, doncs vas retallant i en cada moment doncs vas decidint si fas o no fas aquelles coses que t'havies marcat o no t'havies marcat. Ens nutrim molt de les idees que tenen la gent de la colla de fer coses molt guapes, que puguin fer molt de soroll a la ciutat i que costin pocs calés. I com que ja ens hem acostumat a treballar d'aquesta manera, doncs bueno, per sort econòmicament, enguany, no tenim masses problemes. El que passa és que nosaltres ens trobem amb que la manera de funcionar del nostre ajuntament és que les subvencions no te les ingressen totes, sinó que t'ingressen una part durant l'any i l'altra part un cop justifiques les subvencions. Les subvencions estan justificades des del mes de gener, però, clar, llavors ells les han de repassar, donar-li el vistiplau, passar-lo a tresoria. És a dir, que una cosa que normalment costaria, com a molt, 6 o 7 setmanes, hores d'ara encara no estan revisades. És a dir, que no només tenim ingressos zero, sinó que allò que se'ns deu de l'any passat i que ens serveix sobretot per arrencar l'any, enguany no ho hem tingut. A més, per altra banda, també, l'any passat vam poder tenir la sort de fer les últimes obres del local i deixar-lo com Déu mana, passat, vull dir, a nivell d'electricitat, a nivell de poder entrar, sortir, lavabos, etcètera, poder-lo posar al dia segons la llei, i aquesta també és una part de les obres també anaven cobertes per subvencions, però també són subvencions que funcionen exactament igual. És a dir, tu primer pagues les obres i un cop les has pagat i les justifiques, llavors revisem i si està tot ben fet us abonem els diners. Amb la qual cosa aquest decalatge entre el gastar i comptar cobrar al febrer i estar al mes de maig i encara no haver ingressat ni un duro, és allò que ens està fent una mica trontollar els números. Però de moment ho tenim salvat, pensem que en principi cobrarem en poc temps, amb la qual cosa crec que la feina que havíem fet i la manera de gestionar la colla dels darrers anys ens ha permès que, si més no, doncs, durant aquests 6, 7, 8 mesos que pugui durar aquesta història, fins i tot si fos l'any, penso que ens en sortiríem. Però també és veritat que el nostre colla és molt singular, especialment per tenir un local propi. Bueno, a partir d'aquí, que en Carles ho ha exposat, els que vulgueu exposar també la vostra situació o vulgueu aportar alguna cosa, vosaltres mateixos, eh? Desactiveu el micròfon, intentem respectar una mica els torns de paraula i endavant. Bé, doncs començo jo, si us sembla. Moltes de les coses que ha dit en Carles són allò compartides, eh? Perquè nosaltres no tenim un local propi, però l'Ajuntament tenim un conveni on ens cedeix el local i, per tant, aquesta despesa que ben segur moltes colles tenen de lloguer tampoc l'estem patint. Ara bé, sí que ens hem de fer càrrec del seu manteniment i, per tant, allò que comentàvem abans, hi ha unes despeses estructurals de funcionament que hem d'assumir hi hagi o no hi hagi activitat. Ens hem de fer càrrec del manteniment, ens hem de fer càrrec de la factura del gas, del telèfon, de l'internet, i llavors també tenim assessorament extern, informàtic, fiscal, per tant, tot això no hem pogut dir no ho paguem, això ho hem d'assumir. Sí que és veritat que totes les altres despeses, les que van lligades a l'activitat castellera, aquestes les hem pogut rebaixar a zero o quasi zero, però és evident que no podem deixar de fer front a allò que és necessari per mantenir el local en condicions i per mantenir uns mínims d'activitat, ni que sigui social. Nosaltres hem fet algun ajut sanitari a l'Ajuntament, hem intentat mantenir
o una activitat així virtual, però clar, repeteixo, igual que vosaltres, Castellers de Terrassa, ingressos zero, però zero, zero. No tenim ni un ingrés i com tu deies, les administracions paguen tard i després d'haver-se mirat mil vegades la justificació, mira, nosaltres tot just aquesta setmana hem acabat de cobrar totes les subvencions de l'any passat, tot just aquesta setmana. Per tant, t'entenc perfectament. Llavors, clar, a més, no sé vosaltres, és una pregunta que també m'agradaria que fos per obrir una mica més el debat, no sé si cobreu quotes o no cobreu quotes. Nosaltres, per exemple, hem acordat que mentre no hi hagi activitat castellera no cobrarem quotes. En el nostre cas, cobrar les quotes suposa garantir un ingrés de diner que pot fer sostenible la colla encara que no hi hagi activitat. És a dir, tal com ho tenim estructurat, amb les quotes aguantem totes les despeses d'estructura. I això ens ha anat molt bé fins ara. L'any passat vam fer, per exemple, inversions i els diners van sortir dels estalvis que teníem. No vam haver de demanar res a ningú. I del voluntariat de la gent, que si tenim un paleta, doncs fa de paleta, si tenim un electricista, fa d'electricista. Evidentment, els costos són només de material. Per tant, aquesta és la nostra situació, aquest és l'impacte que tenim. Despeses d'estructura les hem d'aguantar, zero ingressos i, solidaritzant-me una mica amb Gràcia, nosaltres a finals d'abril havíem d'anar a Londres i hem hagut vam haver de suspendre de la nit al dia el viatge després d'haver fet les reserves i, per tant, d'haver avançat uns diners. Amb l'agreujant que hi havia gent de la colla que havia fet pagui senyal i en el nostre cas els hi hem tornat els diners. Per tant, hem tingut alguna complexitat que hem anat gestionant i jo penso que al final ens en sortirem, però que ens ha acabat de complicar la temporada. En el nostre cas, nosaltres tenim quota també. Justament el mes de febrer a l'assemblea havíem aprovat augmentar-la perquè feia 10 o 12 anys que era la mateixa i, clar, ja estava, des que es va passar de pessetes a euros, era la mateixa, i, clar, era bastant petita. El que sí que hem decidit és, de moment no aplica aquest augment de la quota i si algú no pot pagar-la, no passar-la. Però l'hem, avisant-nos, però l'hem mantingut perquè el que deia és un ingrés que tenim fixa. Però estem en principi, tenim dos convenis importants amb Districte de Gràcia i amb l'Ajuntament de Barcelona. I aquests dos, al principi, sembla ser que es mantindran. I això ens dona garantia de poder mantenir, diguéssim, després estructurar. Sobretot, nosaltres tenim un local que és l'Ajuntament, el tenim cedit, però hem de pagar, a part d'un cànon, hem de pagar totes les despeses, el desfibrilador, al llarg de l'any, són bastantes despeses que tenim. I també tenim això, el problema del viatge, que clar, el teníem pagat, gairebé tot pagat, faltaven pocs diners i això, bueno, ara estem com totes les companyies aèries i hotels que fan mica remolons sobre tornar diners, li faig un val, que si no sé què, i la gent del coll havia avançat diners i clar, això hem d'acabar d'esperar a veure com podem tornar els diners a la gent de la colla, com quan s'obrien els diners les companyies, això és una mica complicat. I també fem moltes activitats durant l'any, que fem des de, bueno, durant els matins i les tardes fem cursos de teles acrobàtiques al local, que això també era font d'ingrés, no tenim ara, es va tancar i no ho tenim, la Festa Major de Gràcia, que ens porta diners, la cursa, bueno, fem moltes coses durant l'any i això són petites ingressos durant l'any que al no tenir-ho es notarà també a final d'any. Doncs ara que estàveu parlant d'aquest tema de les quotes, si hi havia colles que passaven quotes o no, doncs la colla Jove Xiquets de Tarragona ho té estructurat totalment per separat. Una cosa és la colla de castells, que rep ingressos per fer castells, i l'altra és l'associació d'amics de la colla jove, on tu voluntàriament et pots fer associar, siguis casteller o siguis, bueno, amic de la colla jove, i s'havien passat les quotes ja abans que passés, bueno, ja que s'iniciés tot aquest problema del Covid. Així que, de moment, el que sí que hem fet és no passar les quotes a les empreses associades, ja que no s'havien passat i estem esperant a veure com va tot
i decidirem, parlarem amb cada una, quina és la situació de cada una d'elles i a veure com a poc tots ens han sortit això. En el cas dels capgrossos, nosaltres sí que tenim un lloguer, hem de pagar lloguer de local. Sí que és veritat que part del local hi ha un bar que tenim llogat a tercers. El que ens paguen ens ajuda força a pagar el nostre lloguer, però la Junta va decidir que, degut a aquesta situació que a ells també els afecta, vam arribar a un acord i els hi vam reduir el lloguer. Per tant, actualment, les despeses del local són majors que fins ara. En quant a ingressos, és com tots els ingressos derivats d'actuacions són zero, tallers i altres activitats que fèiem amb altres entitats que en generaven ingressos també tot aturat, merchandatge, bueno, vendes, etc. Tot està totalment parat i, per tant, tenim ingressos zero en aquests factors. Dèieu del tema de les quotes. Nosaltres, encara no hem pres una decisió a la Junta, normalment es fa el cobrament el mes de juliol i encara no hem pres, estem valorant què fer exactament i, per tant, no s'ha cobrat i, bueno, ho decidirem pròximament. Jo, si voleu, us explico una miqueta també quina és la situació econòmica de la coordinadora. Vosaltres sabeu de les últimes assemblees que ja portaven 2 anys doncs, presentant pèrdues a la coordinadora. És una situació que és complicat de sostenir el temps. Evidentment, tenim dos ingressos que són molt forts, que és el Departament de Cultura de la GN i, per altra banda, la part de patrocinadors, sobretot d'Adam. I ara mateix doncs, tenim el que comentava abans, una incertesa molt, molt gran, simplement perquè dependrà també molt de com avanci tot això i també dependrà de lo que passi amb l'assegurança, que també és un tema que jo crec que és d'interès de totes les colles i dependrà de lo que es cobrin al final d'assegurança. Nosaltres més continuem fent la feina des del primer dia, tant en contacte amb el Departament de Cultura com amb els nostres patrocinadors. Ja tenim patrocinadors que sabem que han disminuït la seva aportació i patrocinadors que aquest any, evidentment, com són el tema de retransmissions, que no hi haurà ingressos en aquest sentit. Llavors, evidentment, també tenim el tema de les quotes de les colles, que ara mateix estan congelades, fins que es miri a veure com avança també la situació i també depèn molt de l'assegurança. Llavors, tot està en una situació totalment d'incertesa. Tot depèn molt de com avancem i de com l'assegurança pugui... El que es cobri al final de l'assegurança, sí, es torna a agafar l'activitat castellera. Ara mateix tenim confirmacions de patrocinadors que baixen la seva aportació i d'altres que, evidentment, no en tindrem. I aquesta és una miqueta de realitat. Nosaltres sí que el que vam fer des de mitjans de març és parar qualsevol pagament de la coordinadora. S'havia fet un petit pagament inicial, però de l'assegurança es va parar totalment fins que puguem reprendre el tema i fer una valoració. I, clar, la situació actual no permet saber si al final hi haurà aquest any activitat castellera, si serà l'agost, si serà el setembre, si serà l'octubre, si no, llavors fa impossible saber si tindrem cobraments o no per part de l'assegurança. I d'això depèn molt doncs, l'aportació que faci la gent i que faci els papers. Sí, la incertesa aquesta que tenim tots de quan tornarem, podrem tornar ja aquest any, però bueno, crec que això ens tocarà anar veient amb el dia a dia. Bueno, la següent pregunta era de les mesures que estàvem prenent per afrontar aquesta crisi. L'únic que heu anat contestant molt, a mesura que anàveu dient. Per tant, si algú vol fer alguna aportació més sobre això, endavant, i si no, passem a la següent pregunta, com veieu. Xavier, si vols començar tu. Sí, bueno, nosaltres hem aturat algunes inversions que teníem previstes pel local, per exemple, perquè no creiem que sigui moment ara de fer aquestes inversions. Hem demanat al tenir un lloguer del local una moratòria d'aquest lloguer. Encara no sabem si ens la signaran o no. I també hem fet alguna sol·licitud d'alguna subvenció més
d'entitats de l'Ajuntament, d'entitats que paguen lloguer. Després, a lo social, com la majoria de vosaltres, és intentar mantenir la colla propera fent activitats virtuals. Més o menys aquestes són les mesures que tenen econòmiques com socials. Molt bé, Carles, també... Sí, bueno, nosaltres, preguntava al Josep, nosaltres sí que cobrem alguna cosa de quotes. Les quotes, precisament, les anem a cobrar a principis de febrer, aprofitant que nosaltres comencem molt d'hora la temporada i tenint en compte doncs, que hi havia molts ingressos que encara no ens havien arribat per part de les institucions. Anem a aprofitar el tema aquest de les quotes. Les nostres quotes són bastant simbòliques i entenem que és una cosa que cobrem una vegada a l'any i és molt simbòlica, de manera que, en principi, a no ser que la gent es posés molt de cul o molt en contra, ja estan cobrades i no crec que a ningú dels membres que les paga doncs li sàpiga greu, perquè són totalment voluntàries, amb la qual cosa doncs entenem que no hi haurà ningú i si hi hagués algú doncs, que tingués problema, doncs evidentment doncs, se li retornaria. No? Però sí que hi ha una cosa que em preocupa a nivell institucional, perquè, per exemple, el Martí parlava de convenis. Clar, nosaltres en realitat no tenim un conveni, és a dir, no deixa de ser una subvenció la que ens dona l'Ajuntament, és a dir, no ens assigna uns diners per fer una sèrie d'activitats a la ciutat, com pugui ser actuar doncs, per Sant Jordi, per Festa Major o les nostres diades, sinó que tu has de fer realment un exercici d'explicació on tu et gastaràs aquests diners. I, evidentment, quan tu exposes en què te'ls gastaràs, doncs les partides més grosses són transport, són les assegurances, etcètera, etcètera. I ens trobem amb que no sabem si allò que hem demanat, si ens ho donen, ja sigui total o parcial, podrà entrar dins d'aquestes justificacions, perquè el problema no és demanar, el problema és que després ho has de justificar. Amb la qual cosa, si tu fas un pressupost del que és l'any i creus que gastaràs X calés i a raó d'aquests calés demanes tant i te'n donen doncs, la meitat o un 40%, llavors, clar, tu això ho has de justificar. Però és que, a més, ho has de justificar amb coses que tu realment has demanat. I aquí és on estem amb la mateixa incertesa que parlava el Rubén, de que no sabem ni el que ens assignaran ni com ho podrem justificar, no? Amb la qual cosa això ens crea també un neguit de dir no sabem ni amb què podem comptar ni si amb allò que podrem comptar llavors ho podrem justificar. És a dir, que tot podria ser que ens fotessin una injecció de calés que a final d'any haguéssim de tornar perquè no ens ho hem gastat amb allò que en el seu dia anem a demanar que ens ho gastaríem, no? Vull dir que amb aquestes coses, amb les institucions també s'ha d'estar molt al cas perquè és complicat, no? I llavors, bueno, comentar que a nivell de junta, doncs, evidentment, pel que fa als temes socials, doncs, els dies d'assaig hi han muntades una sèrie de xerrades via Instagram, que s'intenta fer el màxim de coses, i aquí el que sí que ens hem trobat és que nosaltres tenim un local molt gran que és propi i que a hores d'ara encara no l'hem pogut obrir. És a dir, de moment l'Ajuntament no ens confirma ni que ens puguem trobar 10 persones en cada una de les sales que tenim disponibles per poder fer ús del local i poder-nos trobar, no? Amb la qual cosa ni sabem a qui preguntar ni sabem ningú que ens pugui dir si sí o si no. I igual que el Josep, crec que socialment la màxima preocupació és aquesta. Crec que fins i tot més que econòmicament. Econòmicament penso que qui més qui menys ens en sortirem, però socialment tindrem un problema perquè necessitarem idees molt bones per intentar tornar a recaptar a la gent de la colla i totes aquestes idees normalment valen calés pocs o molts i no és un moment de poder tirar calés a dojos per idees d'aquest tipus precisament perquè no en tenim, perquè els hem de disposar a poder cobrir els mínims que són la llum, etcètera, etcètera, no? Josep? Sí, volia complementar això que comentaves tu, Carles. El que passa és que, sense voler, podria entrar en la següent pregunta, però vaja, penso que val la pena, ara que estem parlant d'administracions, expliar-nos una mica. Com molt bé diu en Carles, ens passen exactament igual. Les subvencions que rebem són per activitat realitzada. No són a fons perdut i, per tant, si no fas activitat, difícilment podràs justificar res del que et demana tota la normativa de subvencions. En això, els ajuntaments són molt estrictes,
almenys els d'aquí, i evidentment que ja ho han de ser, però diguem que davant d'aquesta situació veurem fins on arribem. La pregunta que estàvem discutint era quines mesures estem prenent. Bé, una de les mesures també ha estat parlar amb els ajuntaments. En concret, nosaltres hem tingut reunions amb l'Ajuntament de Salt per veure com podíem salvar aquesta situació. I els hi hem explicat això que tu ara explicaves, Carles. No? Si no podem fer activitats, com carai demostrarem cap despesa? De fet, no l'hem tingut, la despesa per activitat. Per tant, no hi haurà factures que ells hagin de revisar ni memòries d'activitat que hagin de verificar. No hi serà res d'això. Però, en canvi, sí que tenim unes despeses estructurals que ens aniria molt bé a nosaltres i a qualsevol entitat cultural que l'Ajuntament tingués en compte o que mínimament subvencionés. O podem parlar de subvencions o d'ajuts, li podem canviar el nom, però que algun tipus d'ajut hauríem de rebre. I això és el que hem intentat explicar. De fet, l'Ajuntament de Salt va convocar a les entitats del poble per parlar sobre el tema, com ho veiem, com estàvem, i els hi vam poder explicar això. Diguent-los-hi exactament això, no podrem justificar activitats perquè no les hem realitzat. Per tant, no hi ha despesa. I, evidentment, no ens pagareu res. Però que sapigueu que tenim unes despeses que aniria molt bé que, d'alguna forma, ens hi ajudéssiu. El que passa és que jo també vull fer un matís aquí. Jo vull comentar un aspecte que es nota. A nosaltres ens ha agafat tot a contrapeu i per sorpresa, però a ells també. No sé si vosaltres hi heu parlat, però un polític, quan es posa a l'àrea de cultura, intenta aplicar un programa polític, intenta fer unes bones festes majors o un programa d'espectacles culturals, i s'hi posa per això. I els funcionaris estan acostumats, i és la seva feina, a gestionar bé aquests espectacles, les festes majors, i quan toca donar subvencions, doncs han de verificar en base a factures i memòries d'activitats que allò s'hagi fet adequadament i que tingui l'entitat dret a la subvenció. Bé, la pregunta és, què faran ara? No hi ha activitat cultural, a què dediquen el temps? Què ha de fer el polític? En vez de fer propostes en positiu, ha d'anar desfent, ha d'anar desprogramant el funcionari quines memòries d'activitats revisarà, quines factures. No hi haurà ni memòries ni factures. Què faran aquesta gent? A què destinaran les partides pressupostàries que tenien assignades per subvencionar a les entitats que havien de participar, per exemple, a la Festa Major? Clar, aquí està el problema. I jo crec que no la tenen, la solució, encara. I suposo que els haurem de donar temps, perquè ells també estan, això, a pas canviat i intentant saber com afrontarem aquest tema, com afrontaran ells i com el viurem nosaltres. I en aquestes estem. No tenim una resposta clara, però intueixo que alguna cosa es deu estar movent. I aprofito per dir, no sé si ho sabeu, que ha sortit una convocatòria d'una subvenció de la Generalitat per cessament d'activitats culturals que, pel que hem llegit, ens hi podríem acollir. Justament el que es ve a subvencionar o l'ajut aniria a aquelles despeses estructurals que no són de l'activitat, sinó que són pròpiament de manteniment de l'entitat. Per tant, aquí sí que tenim una via d'ajut. Això és bo que ho tinguem en compte, perquè potser ens fallaran aquestes subvencions a nivell local, però sembla que algú de la Generalitat ha tingut prou intel·ligència per llançar aquesta línia de subvencions i, a veure, no sé què donarà de si, que ara ens hem de mirar en detall, però la convocatòria està oberta i, en principi, ens hi hauríem de poder acollir just per totes aquestes despeses estructurals, no d'activitats, sinó estructurals. Això és important. Bé, bueno, com diu en Josep, se'ns ha avançat una mica, però no passa res. He de parlar una mica d'això, no? De que moltes de les entitats culturals, bueno, la majoria, per no dir totes, ens mantenim en peu gràcies a les subvencions. Per tant, donada la importància del paper dels ajuntaments i de la Diputació, volíem saber una mica si havíeu parlat amb les administracions més properes, si els havíeu exposat la situació i així. Rosalia, veia que aixecaves la mà, si vos... Sí, si voleu us explico una mica la situació a Tarragona. A Tarragona hi ha quatre colles castelleres i hi ha un Consell Municipal de Castells on hi ha representants d'aquestes quatre colles i representants de l'Ajuntament. Llavors, durant l'any es fan reunions i es parla sobre totes les actuacions que es faran durant l'any, sobre les festes, sobre la tipologia de rondes i, bueno, l'Ajuntament
fa un contracte per servei a les colles i es cobra segons les actuacions i segons el tipus de castell que has fet en l'any anterior. Llavors, aquest any ens veiem amb la problemàtica que segurament o que havia la possibilitat de que rebéssim zero perquè no féssim castells durant tot l'any. Llavors, com ha dit molt ben Josep, doncs, bueno, es va fer diverses reunions, tant amb les colles com amb el Consell Municipal de Castells, exposant doncs, que encara que no fessin castells, les colles tenen unes despeses fixes, unes despeses estructurals que poden ser més o menys segons el tipus de local que tinguin, però que existeixen unes despeses. Doncs vam rebre una resposta molt bona de part de l'Ajuntament. Després de reflexionar-ho entre ells i veure els números que nosaltres els hi plantejàvem, doncs han obert una subvenció que no va relacionada amb si farem castells o no farem castells, sinó sobre les despeses fixes i haurem de presentar totes aquestes factures, com us esteu explicant, de subministraments, de manteniments, de neteges de local, per poder fer front en aquestes despeses que són segur fem o no fem castells que tindrem. I després també vam tindre una altra reunió amb Òscar Peris, el delegat de govern de Tarragona, i Jordi Agràs, director territorial de Cultura, i totes les colles castelleres del Camp de Tarragona, perquè totes poguessin exposar en quins problemes s'havien trobat i posar una mica en comú tota la problemàtica que ens ha portat a el Covid. En el nostre cas, que nosaltres tenim la sort, diguéssim, bueno, sort de gràcia, que tenim pressupost bastant gran perquè fem moltes més coses a part de castells i les subvencions normalment són entre el 25-30% dels ingressos. Això en altres moments, diguéssim, ens anava molt bé sobre èpoques de crisi, quan va baixar les subvencions o es van reduir una miqueta, teníem altres diversificació d'ingressos. Ara ens ha passat una mica al revés, que diguéssim, tota la part que anava, excepte les quotes, la majoria d'ingressos, anava a zero, excepte aquestes dels convenis que diem. I els convenis tenim la sort que l'Ajuntament de Barcelona ha modificat la normativa de justificació i fins ara només podia justificar un 10% en tema estructural, de despeses de manteniment, consums, etc. I ara s'ha augmentat fins al 80%. I això realment ens anirà molt bé a nosaltres perquè clar, és la despesa que tindrem ara. I també podem justificar amb amortitzacions d'inversions fetes. Realment s'ha fet un treball des de l'Ajuntament de Barcelona molt bo de ja que no pots fer, justificar activitat, doncs justificar altres temes. I perquè dèiem, com a Tarragona també, a Barcelona, hi ha la coordinadora de colles castelleres de Barcelona, no la ciutat, o sigui, són 4 Cs i una B. I també, clar, aquí hi ha molta diversitat, perquè clar, hi ha colles com Castells de Barcelona, Sants o nosaltres, que tenim un local gran, que fem, som més antics, i fem, o altres colles com els de Sarrià, que fa molt poc que han tornat a reaparèixer. I que les problemàtiques són molt diferents. Un ens preocupa més el tema econòmic, pel tema, sobretot, de mantenir el local i mantenir aquestes miniestructures que tenim, i altres colles que també els preocupa molt el tema social, perquè no és... Esperem que a veure, ens costarà, però més o menys tindrem una continuïtat. Baixarà gent, però no tanta. Però les colles que fan molt, que són més petites, com Sarrià, o potser també els cardats que acaben de sortir, aquests, bueno, creiem que ho tindrem més problemàtic a l'hora de solucionar-ho. I perquè és el tema del local, que deia el Carles, de Terrassa, no és també, no és, el tema local hem hagut de fer un pla de desconfinament, i hem fet tota estem fent tota la neteja, la disfacció, hem fet els cartells i tot, per intentar, com puguem, ja entrar a fer petites coses amb 10-20 persones. Per exemple, dèiem si podem veure el Barça quan torni, si poden entrar 20, doncs clarament, serà una mica de trobar-nos. I estem esperant alguns temes burocràtics de controls, de mesura si hi ha bitxos o no hi ha bitxos en el clima, però esperem que almenys d'aquí 15 dies poder i que sigui obrir per fer petites coses així molt socials, molt puntuals. Crec que ara mateix la gran preocupació de totes les colles és això, el poder muntar temes socials, poder mantenir aquesta massa.
Bé, moltes de les colles compartint zona amb altres colles. Llavors, ja heu mantingut contacte per saber com ho viuen elles? Per exemple, Rosalia, si vols començar amb la zona tradicional. Doncs sí, no? I si ja més o menys crec que ho he explicat anteriorment, que a Tarragona ja que sí, que realment doncs, hem tingut contacte amb elles i bueno, doncs, més o menys estan en la mateixa problemàtica que estem exposant avui aquí i sobretot doncs, tenint en compte doncs, el tipus de local del que disposen, doncs, hi haurà més o menys despeses. I a Tarragona el que sí que vam voler posar en vàlua és que les colles castelleres són molt més que castells. La dinamització social, les festes culturals, les festes majors, les colles castelleres, doncs la jove de Tarragona realment doncs, fa la baixada del pajarito per Carnaval, munta una revetlla el dia de Sant Magí o fins i tot quan passa el seguici doncs, dona beguda a les entitats que van passant per davant del local. Vull dir que realment hi ha una feina, unes activitats i una relació amb la ciutat a part de les actuacions que fem. Si algú més vol, bueno, ha mantingut contacte amb altres colles o així, per exemple, veig que en Rubén, que segur que ha mantingut contacte amb moltes colles, per tant, si ens vols explicar, Rubén. Sí, bueno, sí. Sí, bueno simplement pues, comentar que bueno, és una cosa que segurament tots sabeu, nosaltres tenim els grups territorials, ja fa 3 anys ja es va dividir tota la geografia catalana amb diferents grups més que res per tenir més proximitat. Llavors, evidentment, totes les colles ens traslladen gairebé cada dia la seva realitat. Nosaltres les intentem anar agafant-les totes, intentant pues, això, resoldre els dubtes que puguin sortir. De la que comentava el Josep abans, si no estic equivocat, també la coordinadora va informar de la línia aquesta extraordinària que va sortir, si no m'equivoco, del pla de rescat del sector cultural, que jo crec que és important donar-li un compte d'ull. Sobretot encaminat a això, encaminat a poder cobrir les despeses estructurals. No, si no m'equivoco, sí que pot cobrir la part de lloguer, no la part d'hipoteques, però sí que com a mínim pot intentar donar un cop de mà. Nosaltres, en aquest sentit, des de la coordinadora, perquè, per explicar una miqueta, nosaltres mai hem entrat directament en anar informant de diferents subvencions que hi ha de les administracions públiques, perquè, a més, és més complicat, depenent de la geografia catalana, però sí que, evidentment, i a més és diferent, perquè nosaltres fem sempre demanem unes subvencions que són de federacions, nosaltres com a entitats és totalment diferent, però sí que intentem, degut a tota aquesta situació, sí que hem estat en contacte amb el Departament de Cultura, que ens ha anat informant amb una mica d'alteració del que anava sortint i hem intentat anar informant a totes les colles. Simplement per si algú no ho sap, que ho tingui clar i que, evidentment, estem a disposició per qualsevol consulta en aquest moment. I de fet que, bueno, agrair la feina també de la coordinadora perquè també us heu trobat amb això així de cop com tots i bueno, és el que deia abans, sou com el paraigües del món casteller, per tant, agrair-vos també la feina que heu canviat de presidència, que, bueno, que hi han hagut tots aquests canvis d'intentar seguir amb la normalitat, no? Que diuen. Bueno, si algú més vol exposar sobre la seva zona i les altres colles que hi teniu. Només dir que tinc entès que s'ha convidat a tots els presidents de les colles de les comarques gironines a participar en aquest debat via fent preguntes o aportacions. Que els convido, si n'estan sentint, a que ho facin. Gràcies, Josep, per recordar-ho. Bé, ara que ens hem trobat en una situació de pressió i límit, que ens ha fet estudiar diversos escenaris, ens ha fet veure la relació entre els ingressos i les despeses, l'estructura de les diferents fonts de finançament, plantejar-nos canvis. Considereu que el model de gestió actual és adequat de cares al futur? Xavier, si vols començar contestant tu. A veure, en relació a ingressos, despeses, sí que és veritat que, bueno, el ser entitat sense ànim de lucre sempre es té tendència a fer balanç zero any rere any en tots els pressupostos. Però sí que és veritat que durant aquesta situació, i que també desconeixo si les altres colles tenen coixí acumulat d'altres temporades o no, potser caldria plantejar-nos
el fet de, en futurs pressupostos, fer un balanç positiu, acabar amb un balanç positiu sempre. No com a benefici, sinó pues, això, pues, en situacions excepcionals futures, intentar pues, reduir aquestes, bueno, que hi hagi més ingressos que despeses. En quant a les fonts de finançament, bueno, nosaltres som una colla que ens considerem que està ben vista i bueno, que estem ben valorats i reconeguts i creiem que sí que són suficients aquestes fonts, i, però sí que entenem que altres colles, potser més petites o que viuen en unes altres circumstàncies, puguin tenir més problemes i creure que aquestes fonts són insuficients. Caldria escoltar-los a ells. A nosaltres, personalment, crec que ens està anant força bé i, per tant, no creiem que siguin insuficients. Ja ho sabeu, si algú més... Sí, m'afegeixo jo, m'afegeixo. Evidentment que parlar de model de gestió, d'estructura de la pròpia colla, toca diferents àmbits, eh? El purament financer, és a dir, com tenim la correlació ingressos-despeses, els ingressos com els tenim composats, depenem molt de les subvencions, molt de l'activitat castellera, podem, cada colla ha arribat, o té l'estructura que té en funció de la seva història, de la seva manera de fer. Eh? Podem discutir d'això, però jo m'agradaria fer esment una mica de que aquesta crisi crec que ha posat al descobert o ha pogut posar al descobert mancances. Eh? I canviarà una mica la manera d'enfocar-ho. Segurament que teníem una dinàmica, eh? Estàvem acostumats a anar fent, a anar subsistint així, però ens ha posat, doncs, ens ha despullat una mica. Eh? Penso que totes les colles, si s'analitzen elles mateixes, tindran punts forts i punts febles, i davant d'una situació d'aquest tipus apareixen sempre els punts febles. Eh? I bé, doncs, ara ens trobem, doncs, que hi haurà colles que no podran fer front al lloguer, colles que veuen que se'n sortiran prou bé, els problemes seran diversos, i aquests problemes financers, doncs, hauran d'aprendre com encarar-los. Però jo penso que també és aprofitar l'ocasió, buscaré la part positiva, de dir, bé, en què hem fallat, i com que això segurament ens hi tornarem a repetir, si no és per un tipus de crisi com aquesta una de semblant, ho tornarem a veure. Crec que és el moment de dir com tenim l'estructura financera, què hem de millorar, i com tenim l'estructura organitzativa i què hem de millorar. M'estic referent sobretot al tema de despeses. Jo no sé, no hem d'entrar en detall, però totes les colles s'haurien de preguntar si, per exemple, fan seguiment del pressupost, si el pressupost està construït en base real o si ho fan per, mira, aprovar-lo per l'assemblea i anar tirant. No? I si fan un seguiment o si esperen a fer la liquidació de final d'any i veure què ha passat. S'haurien de plantejar si hem d'externalitzar determinats serveis, si seria més econòmic o no. I si no els externalitzem i posem per cas el tema de comptabilitat o fiscalitat, tenen prou eines per fer bé aquesta feina, tenen una bona base de dades, tenen un bon programa de comptabilitat, estan ben assessorats. Tot això ens ho hem de preguntar, perquè si no tenim això a punt, si no tenim aquestes eines i no estem ben estructurats, ben gestionats, quan ens surten aquests problemes és quan no sabem com afrontar-los. I tenir resolt o millorar fins on puguem tota aquesta estructura de gestió permet afrontar qualsevol tipus de problemes amb moltes més garanties. D'entrada, hauríem de començar, penso jo, fent això, dir quins punts febles tenim, detectar-los, resoldre'ls i després entrar també a analitzar aquesta estructura financera. Eh? En el nostre cas, sembla que estem una mica com Gràcia, les subvencions representen, a nosaltres ens representa al voltant d'un 20%, 20-25 estem en aquesta franja, depèn de l'any, i en depenem d'elles. Eh? Ens va bé tenir-les, perquè ens garanteix. Eh? Però, per exemple, nosaltres
penso que portem bé el tema de les quotes. No sé si ho he repetit, si em repeteixo. Les quotes cobreixen totes les despeses estructurals. Per tant, allò que dèiem, si aquest any no rebem cap ingrés, serem capaços d'aguantar la patacada. Bueno, podem acabar l'any en dèficit, però tenim prou estalvi per aguantar i no desaparèixer o per fer-nos anar molt malament. Tant de bo, que puguem cobrar quotes, senyals que haurem reiniciat l'activitat. Però em penso que sí, que a nosaltres, per exemple, les activitats castelleres no ens generen de per si molt de benefici, excepte les actuacions comercials. Per tant, sabent això, potser el que hem de promoure és les actuacions comercials. I això, aquest tipus d'anàlisi financer s'ha d'anar fent. És a dir, què ens assegura uns ingressos força nets? Les actuacions comercials, doncs incentivem-les per evitar sorpreses, per evitar que si ens fallen les subvencions, doncs tinguem un coixí per alguna altra banda. És una mica això. Hem de saber fer això a nivell financer i llavors a nivell de gestió. És a dir, estem ben gestionats? Realment tenim les eines necessàries per detectar tot això, per fer-hi front? Una mica la pregunta anava cap aquí. Sí, enllaçant amb això últim que deia el Josep, jo crec que cada colla té el seu model, un model de gestió, i nosaltres doncs, ens separem molt d'això últim que ha dit en Josep sobre el tema de les actuacions per diners, vull dir, o les actuacions per publicitat o per el que sigui. Nosaltres estem realment vinculant els castells amb la cultura, amb les festes majors, amb la participació, en les places plenes. Nosaltres el que entenem com a castells és tot això. Llavors, doncs aquest any, si no es poden fer castells, doncs farem altres activitats dintre del que ens puguem fer, les activitats socials. Però no creiem en la gestió de les colles castelleres com a empreses, com tindre persones assalariades, sinó que és tot a base del voluntariat, del teixit cultural amb la ciutat i el tema aquest de fer actuacions simplement per un benefici econòmic que realment no ho veiem. Endavant, Carles. Sí, nosaltres, pel tema que comentava el Josep, de si estem prou ben assessorats o no a nivell, sobretot, de gestionar els diners, no? En el nostre cas és molt planer, és a dir, és una cosa molt senzilla, tampoc no necessita la persona que se n'encarrega d'uns grans coneixements econòmics. El que sí que intentem és que, sobretot de la gent que surt, o fins i tot la gent que ha tingut més experiència, que hi hagin una sèrie de directrius que tinguin molt clares, no? És a dir, no es pot despilfarrar diners perquè un petit col·lectiu que forma part de la colla vol fer X cosa. Hòstia, és que a vegades dius, és que si no fem això hi haurà en aquest grupet que sembla que no estiguin a gust i tal i qual. Bueno, si es pot, es pot fer, però el que s'ha de mirar és pel gruix de la colla, no? Nosaltres sí que hi ha una cosa que crec que hauríem de començar a canviar arrel una mica del que ens ha passat, i és que, evidentment, el nostre patrimoni és el local, no en tenim cap altre de patrimoni que el local. I, en canvi, nosaltres el local pràcticament no l'explotem econòmicament, és a dir, més aviat al contrari, no? Qualsevol membre de la colla que demana el local per fer una festa, sempre i quan torni al local exactament igual de net que estava quan ha entrat, se li permet. Quan hi ha alguna altra entitat de la ciutat que necessita el local pel que sigui, doncs se li presta. És més, nosaltres fem la propaganda de que, escolteu, entitats, etcètera, etcètera, penseu que aquí tenim un local que nosaltres només fem servir dos o tres dies de la setmana i que la resta dels dies doncs, està tancat, sobretot els dematins, qui necessita una sala de reunions o fer una activitat o el que sigui. I potser aquesta és una de les coses que hauríem de començar a canviar, no? De dir, pel que pugui ser, i intentar anar fent una mica de bossa, perquè si mai torna a passar res similar o si les institucions deixen d'apostar doncs, tant per les entitats com fins ara, etcètera, etcètera, és a dir, mirar de trobar nous recursos per poder
obtenir ingressos que fins ara no els teníem i potser intentar explotar doncs, el patrimoni que fins ara no ho havíem fet mai, doncs fora una solució per les colles doncs, que tenim local propi. No? I comentar abans de és que si no se'm passarà, quan la Rosalia explicava com funcionen les colles de Tarragona, vull dir, hi ha moltes coses que les quatre colles de Tarragona són envejables, és a dir, a Terrassa som la meitat de colles que hi ha a Tarragona i és impossible que ens posem d'acord absolutament en res, sobretot d'uns anys cap aquí. I estic segur que ni per mala fe d'ells ni per mala fe de nosaltres, i estic segur que si ens assentéssim tampoc sabríem el per què, però pel motiu que sigui és impossible. I en canvi, sobretot amb la jove, que en parlem sovint perquè tenim molta amistat, hòstia, t'expliquen coses i de llonses i dius, és que no, sembla que no pugui ser, vull dir, és que és un model de ciutat a nivell de castells, doncs que realment amb aquest tipus de coses és envejable, no? Vull dir, aquí a Terrassa hi ha el jazz, hi ha les esglésies de Sant Pere, hi ha el hockey, per les administracions, no? I penso que els castells és una cosa molt important, i sobretot perquè tenim una colla que fa grandíssims castells, no? I això, en canvi, o no ho hem sabut vendre conjuntament, o l'Ajuntament no ho ha volgut acceptar, però és una batalla que tenim perduda i que no sé si és que no entenem que si no anem plegats no aconseguirem res, però la veritat és que, sobretot d'uns anys cap aquí, no ens n'en sortim. Vull dir, tan culpables uns com els altres, eh? Però no ens n'en sortim, i el de Tarragona, doncs, hòstia, és envejable i volia remarcar-ho. Eh? Totalment, jo estic d'acord. Volia comentar una cosa, perdona, volia una cosa a la Rosalia i a en Carles. No he volgut comparar una colla amb una empresa, no, si se m'ha entès així, malament. No, però, vulguem o no, cada vegada s'exigeix més a les colles un funcionament molt similar a les empreses, ja sigui a nivell de presentació d'impostos, de justificació, i vulguis o no, això comporta, em sembla, per petita que sigui la colla, i si es fa gran encara més, comporta que has de tenir lligats molts temes fiscals, d'assessorament, els has de tenir lligats, perquè si no t'acabes anant malament. Només ho deia en aquest sentit. I llavors, quan he interioritzat molt la feina de gestió del tresorer, sobretot de la figura del tresorer, jo penso que jo peteixo molt amb això, perquè m'imagino el típic tresorer que entra al local i tothom li comença a donar etiquets perquè ha pagat una despesa, ha avançat uns diners de no sé què, i m'entens? Aquest tipus de gestió una mica caòtica, jo penso que és el que, sigui petita la colla o sigui gran, sobretot si és gran, és el que s'ha d'intentar evitar. Anava cap aquí, la meva intervenció, allò de dir, els vehicles, o sigui, els canals d'informació són adequats perquè el tresorer pugui fer bé la seva feina, o bé la feina del tresorer sempre serà la de córrer darrere la gent a buscar tiquets que li ha de pagar, de saber, m'entens? És una mica aquest desgavell que s'ha d'intentar evitar, perquè si no el tresorer no fa de tresorer, fa una altra cosa. I el tresorer, em penso que la figura del tresorer, ostres, em poso medalles, però és que s'ha de prestigiar. Ha de ser la d'analitzar la situació i saber cap on d'anar, cap on han d'anar les coses econòmiques de la colla. Té aquesta responsabilitat. I em penso que quan moltes vegades passa que no la fa perquè no té temps, perquè arriba l'assaig i tothom li corre al darrere amb els tiquets, amb no sé què, li comença a parlar de temes mentre està allà a la pinya, i això dificulta una mica la seva feina. I per això és important, per petita que sigui la colla, tenir les eines adequades. Escolta, jo et passo la comptabilitat i la passo molt a gust, i només tenim externalitzat, per exemple, el tema de presentació d'impostos. Vale, però perquè ens resulta més còmode i perquè no la volem cagar. Senzillament és això. No, jo crec que es tracta de no equivocar-se, i així continuarem, suposo. Però hi pot haver colles que pel seu volum això no li convingui. Doncs bé, doncs s'ho han de plantejar. Convé, no convé, és així. En funció del nostre volum i de la nostra activitat, ens hem de situar en el nivell de gestió que toca. Siguem una colla, o si fóssim una empresa, doncs siguin una empresa. Desgraciadament, ens agrada no, cada vegada estem obligats a gestionar-nos millor. És per aquí, no? Sí, jo responent a Carles, el Ciutat de Barcelona hi ha la coordinadora de colles de Barcelona, que hi ha coses, hi ha temes que tots sabem que mai es posen d'acord, que hi ha baralles, hi ha discussions eternes, però sí que vam saber diferenciar, això no ens posem d'acord, continuem barallant-nos, això sí. I una cosa que això sí va ser millorar finançament.
i des de quan es va crear la coordinadora, quan es va anar tots junts a l'Ajuntament de Barcelona, això ens va anar molt bé perquè vam augmentar molt el conveni de totes les colles. Això realment va ser un punt i a part, crec, perquè és el demostrar que podíem anar tots junts, encara que hi ha temes que no ens posarem d'acord, doncs amb aquest sí ens va anar molt bé. I ara cada cop que hi ha un tema amb l'ICUP, que és l'Institut de Cultura de Barcelona, quan anem tots junts, realment es demostra que tenim força. Abans era molt més cascú barallats per un cantó i era més complicat. El tema del local també, no? Des del local és cedit, però paguem un cànon anual a l'Ajuntament i paguem tot el manteniment i tot això. I per això vam decidir fer moltes activitats. I algunes són internes nostres, altres són com fem el que he dit abans, escola de circ, que així al matí i tarda, perquè si no, clar, si no estaria buit, i això també ens aporta una mica d'ingressos. Això també ens va bé, a part que es dinamitza el local. I pel tema de gestoria, nosaltres tenim gestoria i ens porta comptabilitat i impostos, perquè el nostre volum, que fem moltes activitats, més enllà de castells, i l'import anual de factures i d'ingressos i despeses és molt gran, i calia una mica d'ordre per ajudar-nos, si no era impossible. I també perquè hi havia alguna colla molt propera nostra que havia tingut Inspecció d'Hisenda, que va rebre un pal, i nosaltres també vam dir, hòstia, fem-ho bé, que no podem rebre el pal que ha rebut la colla del costat. Bueno, molt interessant tot el que està sortint de la xerrada, eh? Ara ja, amb una vista una mica més general de la situació en el món casteller, ja no només en vista econòmica, m'agradaria que féssim una petita reflexió de què ens preocupa i què creiem que cal canviar en el futur. I aprofitarem que tenim la presència de la coordinadora, no? I, Rubén, si poguessis començar tu. Sí, en un futur, en quant a nivell econòmic... A nivell del món casteller en general, amb la crisi aquesta del coronavirus, no? Què és el que ens preocupa i què creiem que podríem canviar en un futur? Ja a nivell general, món casteller. Home, ja et dic, jo ara mateix, o sigui, podria dir des de la coordinadora, no hi ha un plantejament així a curt termini des de la coordinadora, però bueno, ho puc parlar també a nivell una mica més personal en aquest sentit. Jo crec que evidentment, aquesta situació, el que ha deixat palès que hi ha una situació complicada quan no fem castells. També estic molt d'acord amb el que comentava Rosalía en el sentit de que les colles castelleres hi hem de deixar molt clar que no només fem castells, sinó que jo crec que som una part molt important dintre de la societat de les nostres poblacions. Crec que és molt, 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 molt important. I això cada vegada ho hem de fer veure més. És molt més fàcil que es vegi, i nosaltres que tenim contacte amb totes les colles del món casteller, és molt més fàcil que es vegi a la zona tradicional, a la zona allà entre muralla, allà és molt, molt, molt fàcil, però si te'n vas a baix o vences fins i tot al Vendrell, és molt més fàcil i les administracions públiques són molt, molt sensibles, molt més sensibles amb aquest tema. Barcelona, evidentment, amb la coordinadora que teniu, també feu força, però està clar que a poc a poc el món casteller, o sigui, cada cop més ens hem de tancar files. I per això jo crec que també passa molt per tenir una coordinadora molt forta. I jo crec que en aquest sentit he de fer un crit, no? de que entre tots podem fer tothom, o sigui, entre tots junts som molt més forts. I el món casteller, ja et dic, jo crec que hem de continuar fent força en què fem construccions, evidentment, però són cultura. I aquesta cultura s'ha de subvencionar i s'ha de mantenir, perquè no només fem castells, sinó que fem moltíssimes coses més. I això, i d'aquesta manera, jo crec que els ajuntaments, quan plantegem tot el tema, sobretot el tema de subvencions o convenis, a mi els convenis per actuacions em sembla una mica complicats, en el sentit que fem un castell, sinó som una part important d'aquestes societats i jo crec que hem de lluitar per aquest camí. De com evolucionar el món casteller, jo crec que evolucionarà cap a una situació en què, bueno, segurament, degut a tota aquesta situació, hi haurà un boom, segurament. Ja ho vam patir fa un temps després d'una crisi, després d'aquesta jo crec que encara, que també ho viurem exactament igual, i això farà, jo crec, que tingui una altra vegada el món casteller torni a sortir molt, molt reforçat. Això és més opinió personal que no que des de la coordinadora, el que podria pensar des de la coordinadora, eh? Però no que ho faci a nivell personal. No. Ja està bé, eh? També tenir aquestes visions més personals.
Algú més vol afegir alguna cosa sobre aquest tema? Si no, passaríem... Sí. Vale, jo... No sé, no queda cap altra pregunta, em penso, no? O sí? No, ara quedaran les del YouTube, ja. Vale. Aprofitant que he agafat la paraula d'en Rubén, penso que el paper de la colla, de la coordinadora, evidentment, tu has dit, ha de ser fort, ha de ser més fort, i ho aposto per això. De fet, ara la imatge o la percepció que tenim de la coordinadora és bàsicament que gestiona això, el patrocini de DAM, les assegurances, no? I els drets d'imatge de televisió, i potser el que hem d'acabar percebent tots perquè sigui una realitat és que realment és un punt de suport a totes les colles. M'imagino que quan una colla és gran i té història al darrere, ja s'ha fet ella mateixa i poc ajut necessita, però segurament que hi ha moltes colles, sobretot a la zona no tradicional, que ens agradaria tenir doncs, un telèfon on fer preguntes. No vol dir que la coordinadora s'hagi de convertir en una gestoria, no estic dient això, eh? Però sí que a vegades doncs, saber quines subvencions es poden acollir, allò que havíem parlat abans, si la Generalitat en treu una, doncs, que sigui que no hagin d'estar les colles buscant a través de les administracions i dels diaris oficials si surten una subvenció, sinó que sigui la coordinadora que ja els hi comuniqui d'ofici. Quan una colla ha de fer un canvi en els estatuts, si té algun dubte que pugui consultar-ho. No sé, una petita ajuda, allò, de preguntes freqüents, per dir-ho així, no? Que habitualment les colles, sobretot les petites, es troben. No? Una mica això. Jo crec que sí que hauríem d'ajudar a que la coordinadora fos això, no? Alguna cosa més de la que ara percebem. Només això... no és cap crítica, és només un desig, eh? No res més. I entrant en la pregunta de com anirà el futur, jo em penso que, i altre cop vull ser positiu, jo penso que la crisi ens dona una oportunitat, eh? I vull posar un exemple. Ara, de cop i volta, tots hem vist que la sanitat pública era necessària i ens en fem creus de les retallades, no? I de cop i volta ens preguntem, ostres, quina pena que la canalla no pugui anar a l'escola, no? I desitgem que s'obri les escoles perquè puguin acabar el curs i patim perquè com serà el curs l'any que ve. Per tant, tornem a dignificar l'ensenyament. I de cop i volta... tothom té el desig de consumir cultura. No? Aquests dies de confinament extrem, doncs tothom s'ha posat a llegir llibres, a jugar amb els fills, a pintar cartolines, és a dir, a fer qüestions que fins ara segurament no tenia necessitat perquè dedicava el temps a altres coses. Ens hem adonat de cop i volta que la cultura és important i que ha de formar part necessàriament de les nostres activitats i de les nostres vides. Doncs bé, penso que és una oportunitat per fer-nos valdre. Eh? I abans parlàvem de parlar amb les administracions, doncs els hi hem de dir, escolteu-me, això, el món casteller forma part d'aquesta cultura popular i cal que la preservem, i cal que la potenciem, i penso que amb això ens hem de fer valdre. I, ostres, a darrere d'una actuació castellera hi ha moltes hores de molta gent que ha fet assajos, sí o no? Doncs, ostres, fem-nos valdre. Vull dir, és que no ens ha de fer mandra. Per tant, jo penso que hem de ser amb això positius. Hem de ser proactius i no anar sempre com si fóssim poca cosa. Crec que l'administració ha de reconèixer el valor que té el món casteller i ara és un moment. Hem d'aprofitar aquesta onada. De la mateixa manera que es parla de que la sanitat s'ha de dignificar i l'ensenyament s'ha de dignificar, doncs la cultura també. I nosaltres formem part d'aquesta cultura i em penso que això ho hem de saber vendre. Una mica aquest seria el missatge. Carles? Sí, això que diu el Josep, jo estic d'acord, eh? Estic totalment d'acord. A més, en quan hagués una oportunitat, és totalment cert. Però, a més, crec que és una oportunitat que ens brinda la possibilitat de poder-ho traslladar en forma positiu internament. És a dir, està clar que les colles fan castells. Ell deia, hòstia, el sacrifici de molta gent, dels assajos i tal, no? Però sempre dona la idea de que l'objectiu final és fer un castell quan més alt, millor, no? I tot i que és cert que fem castell i que quan més alt, millor, millor per la colla i millor pel castell, hòstia, la importància de tenir una bona base, uns bons fonaments de colla, aprofitar un any com aquest, on potser tècnicament no necessites tants esforços perquè realment no t'hi pots dedicar, ¿vale? Poder dir, hòstia, m'assento, reflexionem i mirem també de fer feina
de cara a engrandir doncs, el valor de la colla, els ideals de la colla d'una manera interna, no? Perquè un cop comença la temporada, totes aquestes coses costa molt de treballar-les, perquè evidentment, sobretot la gent que dirigeix, hòstia, es dedica doncs, bueno, a el que s'ha de dedicar, no? Que és a preparar els assajos, etcètera, etcètera, no? I crec que ara és un bon moment, perquè sembla que la temporada va per llarga de començar i que està molt bé que fem feina de poder-nos mantenir veient i xerrant i fent tot aquest tipus d'activitats socials, doncs quantes més millor, però també és veritat que és un bon moment per reflexionar internament sobre, sobre el que volem de la colla, no? Rosalia, endavant. Doncs acabant una mica i sobre aquesta pregunta sobre el futur i enllaçant amb el Martí i el Carles, sobre que les colles, si anem juntes, són més fortes. I tenim l'eina, que és la coordinadora, on crec que tots ens hem de recolzar, on hauríem de donar la màxima força i potència representativa, i que les colles grans, està clar que podríem anar per lliure, però aquest no és, no és l'objectiu, sinó la colla jove el que vol és que totes les colles anem de la mà, que totes puguem tindre una idea global, única i general dels castells, de la cultura i la solidaritat entre nosaltres. Una colla gran està clar que pot tindre unes possibilitats o fins i tot rebre unes subvencions, però nosaltres està clar que el que volem és anar de la mà de la resta de colles i tindre una coordinadora molt forta que ens pugui representar i, com diu el Josep, doncs ens pugui ajudar, no?, a petits i grans i mitjans a realment a explicar què són els castells, que són cultura, que no és res més que cultura de gestió de cultural de la ciutat, del país, i que en aquest moment, doncs, bueno, doncs que hem de entre tots ajudar-nos, que passarem un moment una mica complicat, tant emocional com econòmic, i que la colla pot servir doncs, per fer un pas endavant, que la gent se senti recolzada, no? I que d'aquesta doncs, en puguem sortir, com ha dit el Carles o el Josep, una mica més forts i ser més de cara a les pròximes temporades. Bé, si us sembla, passarem a les preguntes del YouTube. Torno a repetir. Trobo molt interessant el que ha anat sortint del que heu anat dient i de les diferents visions de diferents colles castelleres, perquè hem pogut veure, no?, que hi ha alguna colla que el local és seu, Capgrossos, per exemple, el té de lloguer, Gràcia, que una cosa que és molt coneguda de Gràcia és que fan moltes altres coses a part de castells, que fan moltes activitats. I, per exemple, també m'ha semblat molt interessant conèixer el que ha dit la Rosalia, no?, que ja teniu els amics de la colla. Clar, això a la zona no tradicional és inviable, o sigui, som una mica... passem com desapercebuts, no? La gent sí, hòstia, Marrecs, que guai, però no tenim l'opció aquesta. Però és interessant, eh?, anar coneixent totes aquestes coses tan diferents que replega el món casteller. Llavors, en el YouTube tenim tres preguntes. Començaré amb les que parlen més de part econòmica, que és el que havíem començat a fer, i deixaré pel final dues, que una està al YouTube i l'altra en fan des de Marrecs, que és més de la part social, vale? Us faré la pregunta, qui es vegi amb cor de respondre-la, endavant. La primera pregunta és de la Mònica Masó, que pregunta: la cultura popular serà de les oblidades econòmicament en el ventall de cultura, o creieu que el fet de ser patrimoni de la humanitat ens podrà facilitar rebre certs suports? Que es vegi en cor, endavant, desbloqueja el micròfon i a contestar. Jo crec que sempre serem els pobres, vull dir que és... però bueno, ho hem d'acceptar i lluitar, vull dir que tampoc no podem anar sempre, diguéssim, amb aquesta cançó trista de som els pobres. Sí, ho som, però bueno, però hem de lluitar per tenir més subvencions i més coses, però també per valdre'ns per nosaltres mateixos. I el que sí que hem de fer és, jo crec, reivindicar-nos. Vull dir que
vale, no tindrem tantes subvencions, tantes ingressos i altra visibilitat com altres temes culturals, però hem de dir que la nostra és cultura i que és, un, bueno, que és una cultura amb majúscules, que no som, perquè siguem cultura popular i amateur, no som menys que al Liceu o una pel·lícula de no sé qui. També som cultura. Totalment d'acord. L'altra pregunta relacionada amb la part econòmica ens la fa en Gio i ens diu: creieu que les possibles subvencions vindran condicionades al volum social de cada colla, al nivell casteller, seran iguals per tothom? Si vulgui contestar-li, endavant. Jo contesto. Jo hem posat d'exemple aquesta que ha tret ara la Generalitat i aquesta no va condicionada al volum social. Per tant, jo penso que aniran per aquí. I no en conec gaires que vagin condicionades al volum social. En tot cas, van, potser la zona tradicional que ja fan aquests castellassos, doncs sí que hi té a veure, però la resta em sembla que no. Va en funció de les actuacions i de les activitats que portes a terme en el poble on actues. I això és el que és. No crec que hi hagi massa variació al respecte. I, per últim, hi ha dues preguntes més, més encarades a la part social que dèiem. Una és per part de la Mònica Masó, també, i ens pregunta: la part social és la que ens ajudarà a mantenir-nos econòmicament? Jo, la meva opinió, jo penso que la part social és el que ens donarà tot. És a dir, no sé, et poso un exemple, Nosaltres avui a casa hem fet dinar a la família perquè nosaltres estem aquí a la fase 1, ara tot just pelada, i fot com 3 mesos que no ens podem ni abraçar, ni veure pràcticament, ni res, no? Jo no sabria recordar quan vaig plorar abraçat amb ma mare l'última vegada. I, en canvi, avui plorava perquè fotia 3 mesos que no em podia abraçar, no? Ens en donarem compte que les colles... ens passarà exactament el mateix. És a dir, penseu que hi ha gent de la colla que no es veu entre ells, malgrat et veguis per la pantalla, o sigui, aquell contacte físic que necessitem de poder-nos abraçar i fer petons, hòstia, la gent ho està passant molt malament i les colles serem un bàlsam. I ja no només estic parlant d'econòmicament, sinó la gent psíquicament n'hi ha que ho viu millor, que ho viu pitjor, però tothom necessitem de poder-nos abraçar, de tornar a veure els nostres, d'aquell contacte, i evidentment les colles som al top en aquest sentit, no? I llavors jo em sembla que això és el que ens salvarà de tot. Això és el que ens salvarà de tot. De fer castells, d'econòmics, de que pugui venir més gent a les colles, perquè em sembla que això és bàsic dins del nostre col·lectiu i de la nostra manera de ser. Jo estic molt d'acord. De fet, ha sortit molt durant tota la xerrada la importància aquesta de la massa social. Una altra pregunta ja per últim, que també va... Comentar més una cosa. Jo crec que és impossible dissociar una cosa de l'altra. L'activitat castellera és bàsicament una activitat de sociabilització. És bàsica. Ningú s'abraça més que nosaltres. A veure, que algú em posi un exemple. Penso que és molt clar en això, no? De la mateixa, bueno, a vegades hi ha, i tu, Tània, n'és testimoni, hi ha reunions de junta que parlem més de temes socials que no pas de temes castellers. I és així, forma part de la nostra manera d'entendre també el món dels castells. Per tant, jo penso que això és indissociable i que estem condemnats a ser això, ser gent socialitzada molt, molt en aquest sentit, que ens agrada això, la proximitat, l'estima i que crec que no ens estalviem els abraços. De fet, crec que a totes les colles castelleres hi és el sentit aquest de sentir la colla com una família. Per tant, ja ve aquí la importància aquesta. I l'última pregunta és d'en Sebastià Morató, que pregunta: com veieu la tornada? És a dir, com reunir bona part de la colla amb algun acte social quan estiguem en la fase 3? Aquesta ja no sé si l'hauríem de respondre nosaltres ja o en... Aquell metge que s'ha fet tan famós. Hi ha algun metge aquí, entre vosaltres? Jo crec que totes les juntes i les tècniques ens ho estem plantejant, ens ho estem preguntant i estem mirant la lletra petita per veure quin tipus d'activitat podem fer. Aquí he sentit alguna
possibilitat d'anar a veure el Barça, bueno, pues ens haurem de ser molt imaginatius. De moment ho estem fent de manera virtual i quan ens puguem veure, doncs, el que ens deixin fer, farem. És que poc més podem fer. Primer va la salut de tots els nostres castellers i esperem que sigui aviat. Però no ho podem dir, realment no ho podem dir. Haurem d'anar fent allò que dèiem, d'anar esperant el dia a dia, anar esperant notícies tant del govern com de la Generalitat, com de la coordinadora, com de tothom, i no fent cas del que se'ns diu. Bé, anirem tancant el debat. Per tant, si algú s'ha quedat amb ganes, podeu ocupar uns minutets ara mateix per fer-ho, i si no, anirem tancant. Jo, abans me'n descuidi, agrair la presència de tots, d'agrair-los. Ja sé que la Tània també ho dirà, però personalment, ja que he estat dels implicats en tota aquesta, en la gestió d'aquest debat, també agrair-vos que hàgiu participat, perquè penso que jo personalment n'he tret moltes conclusions. Rubén? Bueno, jo simplement dic que bueno, m'ha agradat molt el debat. M'ha agradat també bueno, aquesta imatge de la coordinadora, que realment doncs, que deixant molt clar que juntes som molt més fortes, que el nostre objectiu és, evidentment, continuar informant i que, evidentment, quan tornem lançant dos colles de la coordinadora, i si alguna, el que fos, realment veies perill ja en algun moment la seva continuïtat, que, evidentment, la coordinadora estem aquí per donar el suport que necessiti. Vale. Bé, ara sí, per acabar, com ha dit en Josep, us volia donar les gràcies a tots, a la Rosalia, en Xavier, en Carles, en Martí, en Rubén i en Josep, i a les colles que representeu, per suposat. També donar les gràcies a totes aquelles persones que ens han estat seguint i no oblidar-me, sobretot, del grup de comunicació de Marrecs, el canal Marrec i, en concret, en Pau Gaia, per tota la feinada i per fer-ho possible. Moltes gràcies i esperem poder anar tornant a dir aquella frase d'ens veiem a places. Molt bé. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu. Merci. Adéu.